Amics de Revista de Societat, Luis González canta al Centenari del València Club de Futbol i també ho fa tancant el programa d'esta setmana de Revista de Societat 445. Luis, què tal, com estàs? Hola, bon dia, encantat d'estar amb tu. Benvingut a Revista de Societat. Lo primer, acosta cap així, que ja t'he posat, a veure, ahí, vale, ja tens, efectivament, espera, que t'exili el micro també un poquet, molt bé, apanyat. Que efectivament ja tens la pegatina de col·laborar contra el càncer, la pulsera ja la portes també, perfecte. Escolta, cantem al centenari, no? Justet també, i contem ara que acabem de guanyar la Copa del Rei, no? Sí, a més, pareix que siga la cançó que una premonició, perquè parla d'un València campió, de que si tots ens unim podem aconseguir-ho i tal, i mira, i ara recentment, a més, hem guanyat la Copa del Rei. O sigui, aquí estem d'enhorabona doblement, i era moment de celebrar en el teu tema, no? Un tema que, com sorgeix la idea de fer-lo? Pues realment, o sea, ja en la seva època, fa un munt d'anys, l'Arrebato va treure l'himne del Sevilla i va tindre tant d'èxit no només en Sevilla, sinó en tota Espanya. I dic, pues, el València no pot ser menys, o sea, nosaltres també tenim que fer així algo gran. I bueno, pues jo ja l'havia composat, això. N'ha tingut altres, no? Com per exemple l'Amunt València, efectivament, l'oficial de Bombay, no? D'enguany, Alfonso Aguado també va composar l'Amunt València i la Victòria. Ha hagut moltes cançons, però arriba el moment en què tu dius jo també vull posar la meva, no? Sí, a més, ja t'he dit, encara que fa molts anys jo ja pensi i m'agradaria estrenar-la en el centenari. Bueno, sí que, com bé dius, han hagut moltes cançons del València i, a més, no sols durant aquest temps, sinó només per aquest any del centenari han hagut també uns quants que hem tret, però jo crec que és bo perquè cada un contem la història des del nostre punt de vista i inclús en alguns casos l'estil musical és completament diferent. Per exemple, he nombrat Bombay o Tardor, que igual sí que s'identifica més la nostra música, però també tenim a Zanun, que ha fet rap, a un altre grup que ha fet heavy, o sigui, jo crec que la varietat és bona per a que la gent... Per a que tots tinguem, no? Claro, exacte. I llavors hi haurà gent, potser, per exemple, jo o molts, que diu no, jo no és que vulgui elegir una o altra, a mi és que m'agraden totes i les disfruto totes. Efectivament, totalment. Bé, i arriba el moment de llançar això i de gravar el videoclip que estem veient, però així omplis la grada la curva nord, així l'omplis tu soles. I la veritat que va ser prou complicat aconseguir això, perquè jo m'havia compromès en un club, no vaig a nombrar el nom per a no perjudicar, però a última hora ens l'han tirat i me toca en menys de 48 hores, o sigui, buscar un altre camp de futbol i congregar a tot el món, perquè clar, jo no podia dir-li a la gent sense saber en què fetge era. I com volia que fos en Nadal, perquè si no ja la gent treballa, té institut, si era més complicat, doncs me tocava congregar a tots i la veritat que no puc estar més agraït perquè perillava el dir, això pot quedar algo cutre i com pots veure, la gent corresponga molt bé i jo crec que és una volta més se torna a demostrar com és l'afició del València, que quan la necessites, ahí està. Efectivament, anem a dir més coses, anem a donar alguns datos que anem a regalar per així també al personal. Vora 90.000 visites en YouTube, que se diu pronte, no? Sobretot quan estem parlant que hi ha tantes cançons per a un mateix event o una mateixa efemèride, que és el centenari del València Club de Futbol, sobre ser l'oficial, la de Bombay, que ha tingut també una repercussió espectacular, tremenda, o la d'altres grups que també has nomenat, o les que ja teníem, les clàssiques. Vora 90.000 visites són moltes. Jo la veritat que estic molt sorprès i molt agraït perquè jo tinc la desavantatge de no ser una persona coneguda. Jo sí que potser he fet les meves coses, però més des de l'anonimat. I és, diguem, la primera volta que jo em llançava més a obrir més el camp. I també és veritat que ho he compartit, hasta en Xina, si feia falta, però clar, la gent pot dir, això no m'interessa, jo no hi punxe. I la veritat que estic molt agraït, no només a part de les visites, sinó dels comentaris que la gent me deixa des del vídeo o per altres costats i tal. La veritat que no em puc dir més que gràcies, gràcies i gràcies. Estàs content en el resultat? La veritat que sí. Molt bé, la veritat és que enguany, any del centenari, una cançó de la València, per lo manco li fas un clic, i dius, a veure quina és la proposta que ens fa Luis.
Sí, bueno, cadascú no sé com ho veurà. Jo, la veritat, que cada volta que veig qualsevol cosa del València o qualsevol tal, a mi m'agrada veure això que és, perquè, clar, o sea, jo crec que tot el que siga per apoyar i per ajudar, al final, com valencianista, el que vols és que el teu club, respectant el reste, per supost que sí, però que siga el millor i que estigui el més alt, i qualsevol cosa que ajude, pues, encantat de veure-ho. Bé, amic, a on vol arribar esta cançó? Pues hi ha una cosa que crec que almenys per ara és prou complicada, però crec que he aconseguit prou coses en ell, però una de les il·lusions, per exemple, seria cantar en Mestalla. Però sí que no crec que siga fet amb mala intenció ni res, però el club sí que crec que té un poc vetades totes les cançons que no siga la que ells han elegit com l'oficial. Lo lògic és que potencien l'oficial, no? Que és la que ells han triat. No? Clar, però no sé, cadascú tenim la nostra forma de veure-lo, no? Home, claro, imagina't, no sé, dic jo, però tu imagina que si hi ha 15 cançons que tots vagin a cantar-les a Mestalla, pot ser un poc de descentralitzar o fer que no tot el món s'aprega la seva cançó o... Però de la forma de veure-lo... Parlar per parlar, Parlar per parlar, Clar, perquè al final, què és l'important? Que siga una cançó la que triomfi del resto, no? O que el València crezca? Claro, perquè entonces ahí parece que siga que només... Perquè siga per negoci. Qüestió d'identitat, home. Qüestió d'identitat, és dir, agarres una cançó com a símbol del teu centenari, és la teua identitat. No crec que hi hagi ninguna mala fe ni això. No, a això me referia, que no crec que sigui per mal fer, però jo tinc un poc la ideologia, jo soc molt d'Operació Triunfo, per exemple, i jo el que veig, per exemple, en Operació Triunfo és que estan a la millor competint, però luego a l'hora d'eixir al món fan els concerts junts i tots uns ajuden a altres tal, i jo per a mi la meva ideologia és això, jo per exemple estic així, no m'importa parlar de que hi ha altres cançons, de donar l'apoyo, jo de fet visito els seus vídeos, els dius els comentaris tal, i és la meva ideologia, entonces per això a mi no me quadra esa forma de treballar del València de tu sí i el resto intentaren que no s'escolten, però ja dic, cada un té la seva forma de pensar. No crec que siga voluntat que no s'escolten les demés, sinó tal volta potenciar la cançó oficial, que és la que representa la identitat de l'event. En qualsevol cas, Lluís, enhorabona, 90.000 visites són moltes, i escolta, qui diu que no, que en el futur pugues fer la Mestalla com és el teu somni? És que enhorabona, moltes gràcies. Gràcies a tu per haver-me invitat. Amics de Revista de Sociedad, fins així el Revista de Sociedad d'esta setmana, el 445. Recorden que poden tornar a veure-nos en les redes socials, en la nostra pàgina web.